Orelles i pales de Barbie, només de Mattel. Per la meva Barbie, mare. Només l'home del monte sap reconèixer el punt exacte de maduresa de cada fruit. L'home del monte ha dit sí! Per això, quan diu sí, els fruits són envasats el mateix dia per conservar-los en el seu millor moment. Digui sí al millor, sí a Del Monte. No saps com ens ha costat trobar gent així. Colònia Royal Ambré, tal com som. Doña Jimena, el nou Nadal. El Nadal dels torronets, del massapà de Soto. Doña Jimena, el nou Nadal. El Nadal de la xocolata, els trufats, els praliners, els massapans amb xocolata. Doña Jimena, el nou Nadal. Màgic Mosseri és màgia perquè el teu nadó descobrirà. Què és, nen o nena? És una sorpresa! Fica el seu vestit a l'aigua i un sobre màgic apareixerà. Diu que és una nena. Amb el seu vestit i uns preciosos cabells per pentinar. Tots els nadons són diferents. Màgic Mosseri. La Mattel. La màgia de ser una petita mama. I si diu bessons, màgia! Mattel, un germanet t'enviarà. Aquesta és una de les peces més tocades. I aquesta, la peça més deliciosa que només vostè podrà tocar. El fuet extra La Piara, amb tot el sabor. Fuet extra La Piara, qualitat protegida. Fuet extra La Piara, más bueno que el pan. Aquesta és la veritable història de la llebre i la tortuga. On és? Jo cada dia em menjo els meus Cheerios, els autèntics cereals rics en proteïnes, petits anells torrats, amb el punt just de mel i d'ametlles. Deliciosos. On és? Aquest és el super sabor de l'energia. Amb Cheerios hi guanyaràs. Cheerios, el super sabor de l'energia. I hi ha una sorpresa al paquet, un regle màgic. Es mou així i... ja ho saps, torno a guanyar. No ho diràs pas a la llebre. Smart para jugar. ¿Te acuerdas que el año pasado Juli mamá tenía un bebé? Pues lo natural es que ahora la nueva Juli le dé de comer. Es natural. Que Juli a su bebé le dé de mamar. Es natural que luego le entre sueño y después quiera jugar. La nueva Juli de Smart a su bebé da de mamar. Es natural.